que el gobierno del Titanic, desde el gobierno del Titanic, el gobierno del Titanic. Ya que parlem de governs i de decisions, m'agradaria fer un xicotet incís. Ara mateixa i en repetides ocasions s'han referit en esta trona al govern del Titanic, al·ludint al govern que democràticament ha sigut triat pels valencians i les valencianes. Imagine que no estaran comparant el govern dels valencians i les valencianes amb una tragèdia on van morir més de 1.500 persones. A que no? A que vostès ho estan comparant amb la pel·lícula? A que sí? Ho estan dient per la pel·lícula? Jo ho entenc. Bé, doncs, aleshores no n'hi haurà inconvenient en que a partir d'ara jo també faig referència als governs del Partit Popular amb una pel·lícula. A més d'una pel·lícula d'un director valencià, del gran Berlanga. Per això, a partir d'ara podrem dir tant governs del Partit Popular com governs de tots a la càrcel. El temps dirà si parlem d'una pel·lícula basada en fets reals o no.